Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou estem ací en Brussel·les, en una Brussel·les sota la pluja, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. I esta setmana comença a treballar la Comissió d'Investigació sobre l'afer Volkswagen, sobre l'escàndol Volkswagen. Ja sabeu, aquells cotxes que contaminaven molt més del que en teoria estava previst i però que a la vegada passaven els controls de seguretat. Aquells cotxes que tenien dins del motor alguna perversió que els feia que poguessin enganyar els consumidors i també als organismes que havien de controlar-los. Una persona important en el descobriment d'aquest afer és precisament un valencià. Sempre diem que quan hi ha un frau n'hi ha un valencià. És una vergonya que hem de passar per culpa d'aquests valencians molt concrets, els del Partit Popular, que s'han involucrat en els casos de corrupció. En aquest cas, si n'hi ha un valencià és a l'altra banda, entre l'equip que descobreix el frau, i això és important assenyalar-ho i estar orgullosos. Se tracta de Vicent Franco, el tinc al meu costat, que ve des de Castelló, en concret ara ve des de Berlín, que és on treballa i que participa en l'equip que va descobrir que alguna cosa no funcionava bé en aquells motors Volkswagen. Este escàndol ha posat en tela de judici moltíssimes coses i realment està afectant a molts dels punts bàsics de confiança de la Unió Europea. Tècnicament, els cotxes de gasoil sí que poden ser uns cotxes més nets del que són, no és així, Vicente? Així és, la tecnologia per a tindre un dièsel net, de fet, existeix ja. El que falta és la regulació correcta que permeta donar els incentius als fabricants, els incentius o les amenaces als fabricants si no compleixen, per tal que aquestes tecnologies s'apliquen de forma universal. No hi ha en aquests moments una autoritat europea que puga legislar d'una forma clara com han de ser aquests mecanismes per a evitar la contaminació dels cotxes? No, un dels problemes del sistema europeu, en contrast amb el sistema americà, és que hi ha una falta d'una autoritat central amb la capacitat de seguir una investigació com la que ha fet l'EPA americana en l'afer Volkswagen, des de les primeres evidències, que en aquest cas les van proporcionar nosaltres, fins a la investigació al laboratori, el poder polític de negar una homologació dels vehicles que arriba al final a l'admissió de culpabilitat de Volkswagen. Aquest tipus d'autoritat en Europa no existeix, el que tenim és una autoritat fragmentada, a cada país membre tenim l'autoritat corresponent i de fet això és una feblesa del sistema que l'aprofiten els fabricants per a homologar els seus vehicles en els països on els resulta més convenient o tenen millor tracte, diguem. Si la tecnologia existeix, per què no s'aplicava? Perquè n'hi ha unes contrapartides. Està clar que es pot tindre un dièsel més net, però hi ha una contrapartida en forma de cost, en forma de durabilitat dels sistemes, en forma de conveniència. Per exemple, els famosos sistemes SCR requereixen reomplir un dipòsit d'urea. Això és possible que ho hagi de fer l'usuari i els fabricants volen evitar... Diguem-ne que es perdria un poquet de competitivitat. Es perd un poc d'atractiu comercial del dièsel, sí, això és així, però és just, el que no pot ser tampoc és tindre una tecnologia a la qual se li permet contaminar a canvi de no res. El que s'ha de fer és eliminar aquesta distorsió, aquest tracte de favor del dièsel i aconseguir que n'hi hagi un camp de joc nivellat, com diuen els anglesos, per assegurar que les tecnologies netes puguen prosperar. Molt bé, doncs aquest és el nostre repte, treballar així en el Parlament Europeu perquè aquest tipus de fraus no es puguin produir. Vicent ha estat amb nosaltres tota la vesprada, ha sigut molt pacient, porta així, jo crec que ja són 5 hores, atenent primer a diferents representants polítics així en el Parlament, després a la premsa i ara a tots vosaltres. Anem a treballar per el que ens vau votar, per això estem així, per tantes coses, per una Europa més sostenible i amb uns paràmetres mediambientals i sanitaris més estrictes i que afavorisquen més a la ciutadania. I això és el repte, un dels reptes de Compromís així en el Parlament Europeu i per això estem. I este afer Volkswagen, la veritat és que és fonamental perquè té un abast espectacular. Recordem que Volkswagen ha rebut moltíssimes ajudes públiques, recordem que els consumidors pensaven que estaven comprant un vehicle net i després ha resultat que no, i sobretot el que ja sabem, la tecnologia existeix, per tant, per a nosaltres ha d'estar per damunt de tot la salut pública i després vindrà el negoci. I això és la nostra forma d'entendre l'economia i la nostra forma d'entendre el progrés així, en Europa, en tot el món, i això és el que estem defendent així en el Parlament Europeu. Moltíssimes gràcies, Vicent, per haver vingut, per la paciència, i ja sabeu, la setmana que ve ens veurem, però des d'Estrasburg, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament.